Aquest club no només és gran pel seu futbol, sinó pel seu poliesportiu. I el Barça, quan va jugar a guanyar 5 Copes d'Europa seguides, o 6 que va guanyar l'equip del Valero, doncs el Barça, aquest país, també es mostrava a Europa, part d'aquell equip. L'últim reducte ha sigut en Barrufet, un homenatge més que merescut, retirada de camiseta més que merescuda, tant de bo el Palau s'ompli. El poc que l'he tractat demostra... Jo el conec poc, en el sentit que ens hem saludat, però no he tingut la presència tan propera com pel conèixer, però només és veure com parla la seva gent, l'admiració que ha produït no només en els seus companys, sinó en els seus rivals. Aquest és el llegat més maco, crec que ell ha d'estar més orgullós. I, evidentment, li queden els títols, tot el que ha viscut, però imagino que va camp del Ciudad Real, va camp del el nord d'Espanya, amb aquests equips que van canviant de noms i se m'escava abans el Gorriaga Vidasó, ara ja no sé ni com es diuen, però tots aquests equips i el respecte que s'ha merescut. I això només ho fa la trajectòria i el seu comportament després de guanyar, després de perdre. I això, l'esportista és el més maco que un pot quedar. Ho ha recollit, ho recull i això. Felicitar-lo, més que merescut, i donar-li les gràcies com a barcelonista, doncs tot el que ha fet durant tots aquests anys.